Doncs aquella peça no l'havia vist des que em van donar el premi, sí que fa des del 93 o el 94. I em va fer... Tenia una certa inquietud al venir a veure-la, retrobar-me amb ella després de tant de temps, però bé... Ha passat bé? Ha passat bé la prova. I quina va ser la teva sensació quan et varen donar el premi? Home, primer una superalegria, perquè era el primer premi que em presentava i, clar, tu et presentes i no saps mai què pot passar, no? I més al començament, quan ets jovenet, que no tens... Tens molta emoció i moltes ganes, però... I bé, la veritat és que molt contenta i també em va servir per refermar-me com a... Ostres, doncs no ho estic fent malament, no? Doncs hi ha gent que opina que això és interessant. Perquè és una feina molt solitària, no?, la nostra, al taller. Totalment solitària, sí. I moltes vegades, no sé si et passa a tu, que estàs treballant i dius, però què coi estic fent aquesta peça? I després l'ensenyes a algú i ho troba interessant i dius, vale. Vale. Però tens molts dubtes quan estàs treballant, no? Són els dubtes, convius, en el meu cas convius constantment amb aquests dubtes, no? De la peça, del per què estàs fent allò, per què estàs tancada al taller, tot i que és com una cova de... Un refugi. Un refugi on t'hi sents a gust, no? És un espai on és superagradable entrar i a l'època, hi ha èpoques que no tant, però l'època que aconsegueixes estar totalment concentrat en allò és un goig, vaja. Quan trobes el fil del treball, que una cosa et va portant a l'altra, llavors tens ganes d'entrar-hi cada dia. Sí. Que arriben les 7 o dius, i ara me'n vaig a casa, no, em quedo aquí treballant. Jo en el meu cas ja dormo en el taller, la meva habitació està al taller. Llavors més encara. Llavors has de separar una mica, no? M'agrada molt perquè, bé, estar al taller forma part de la teva vida, no? I és una que està totalment incorporat en tu mateix. Llavors, com que és casa, taller i l'habitació estan al taller, per tant, tot estan allà i, evidentment, separes igualment. Però m'agrada molt el fet de tenir el taller a casa. I com convius tu amb les peces ara que recuperar la vista d'aquesta peça, com convius amb ella? Amb les peces d'un temps que queda lluny, ja. És quan vas veient cada peça, doncs cada peça passa una prova una mica de foc, no? De veure si veus que allò encara t'interessa a tu, si ha passat bé el pas del temps, i moltes vegades, doncs, el millor és fer servir el martell i ja està. Totalment. I trencar-ho, si allò veus que no va... Que no funciona, doncs trencar-ho. Jo fins i tot ho faig amb les peces, a vegades quan trec peces les haig de tapar per no veure-les, per oblidar-les, i al cap d'un temps me les torno a mirar i llavors reconec si aquella peça em parla o no em parla. I si no em parla, el martell és la millor eina que podem servir. L'experiència amb l'art és això també, no? La incertesa. No sé com ho veus tu. Jo és que he passat èpoques de molta motivació perquè tens un projecte, una exposició gran i llavors estàs amb l'adrenalina a tope, la creativitat i aquell repte de fer coses interessants i de muntar una expo que reps crítiques molt bones, que tothom et dona molt bon feedback, però després tu emportes tot el taller una altra vegada i tens el magatzem ple. Llavors, en èpoques que quan tornes i tens tot el taller ple i dius, i jo què coi estic fent? L'energia física i el desgast de muntar una exposició i la qüestió econòmica també, perquè inverteixes materials i moltes hores i acabes dient, i això, a prendre pel sac. Ja no vull més. Llavors passes una època de dir no faig res més, però llavors aquí darrere et van sortint idees que al cap del temps van venint cap endavant. Van venint i dius, no, això ho he de fer, i acabes tornant a fer coses
per necessitat. Jo crec que llavors ja busques, acabes trobant les excuses i les maneres de fer coses. Per què practiquem aquesta disciplina? És una pregunta que no tinc resposta, no ho sé. Jo tampoc. No ho sé. Ho faig, ho vaig descobrir quan tenia 15-16 anys i d'allà allà estic. Potser la meva experiència en aquell moment hagués sigut una altra, hagués descobert una altra cosa i m'hi hagués quedat també, no ho sé. Jo vaig començar estudiant escultura i ceràmica, les dues coses alhora, i em va agradar i ja està, no he tingut cap necessitat de canviar. Sí que a vegades penses de voler canviar perquè a vegades és una mica desesperant aquesta feina, però per la qüestió tècnica o per la qüestió del repte, que hi ha coses que no funcionen, però no he canviat. T'hi has quedat també. Sí. T'hi has quedat. Però m'interessa aquesta riquesa que pots aconseguir tantes coses. Això és el que trobo interessant d'aquesta feina. És molt complet. Jo crec que és un art total. I ara s'està descobrint i això és interessant també, perquè llavors donarà més oportunitat a tots. A tothom, sí. Sí, totalment. I tu què en creus? Tu creus que és possible viure de l'art? De la ceràmica 100%, de la ceràmica artística o com... Jo crec que és l'eterna pregunta. És l'eterna qüestió. Però com a qualsevol disciplina artística, un pintor, un escultor, n'hi ha molt pocs que es guanyin la vida només amb la seva obra. Sí, n'hi ha molt pocs. Llavors, nosaltres igual. És exactament igual que qualsevol artista. Potser tenim més facilitat perquè hi ha més tipologia d'objectes que podem fer, no? A part de donar classes, també pots fer petites produccions. Jo crec que no és gens fàcil, però per la meva experiència, que és a França, molta part d'ella, crec que aquests 180 quilòmetres que tenim marquen una gran diferència bestial de cultura, d'apreciar l'objecte d'art, de la sensibilitat, dels camins que hi ha, tot el ventall de possibilitats que t'ofereix quan tu creues aquesta frontera. Hi ha una gran possibilitat i poden passar coses molt interessants, relativament fàcil, bueno, fàcil no, però has de tenir... Hi ha més oportunitats, que aquí trobo que des de la meva visió sempre ha sigut molt més complicat, molt més difícil, no? I una mica per mi l'objectiu seria arribar a aquella pressi que tenen aquí a 180 quilòmetres al nord cap a la cultura, en definitiva. Una vaixella pot ser una gran obra d'art, també. Bueno, a vegades és molt més difícil fer una bona vaixella que l'escultura més boja, més interessant del món. Cada cosa té el seu repte i tot és interessant. Tot pot ser interessant. Sí, no hi ha una cosa millor o pitjor. No.